més que mai, en la situació que vivim, en la situació de terrible destrucció de llocs de treball, de terrible situació de persones desnonades a centenars cada dia, de companyes que pateixen tota mena de violències, de persones migrants que estan sense drets, que teníem a València, per exemple, un centre d'internament d'estrangers, estudiants que no poden continuar els seus estudis a la universitat, xiquets i xiquetes que no poden estudiar en València a les escoles. Amb tot això, ara més que mai és necessària i és important i és urgent la unitat popular, el projecte de la unitat popular.